Soc en Jordi Valls, director general de Mercabarna. Mercabarna és la ciutat alimentària de Barcelona. Ve de la tradició i de la responsabilitat que tenien les ciutats amb la gestió dels aliments per tots i cada un dels seus ciutadans. De producció ecològica, o treballem dins l'àmbit de farm, del que és l'àmbit de l'explotació agrària, o a l'àmbit logístic. Des del punt de vista de la distribució, el perfil és el mateix. I els perfils que estan dins l'àmbit, podríem dir, de producte convencional, també seran necessaris que creixin dins l'àmbit del producte ecològic. Però bàsicament perquè tenim que fer una transició verda també amb la distribució. I aquí hi ha perfils professionals de cara al futur també. Tot el que té a veure amb el món logístic, última milla, conductors, és a dir, gent que sàpiga portar un vehicle, el que té a veure amb manipulació de producte, com feia referència abans, aquests són els perfils tradicionals a Mercabarna. Però aquests perfils continuaran sent demandants. I també continuaran sent necessaris i creixeran en el futur perquè l'alimentació dins l'àmbit de la distribució és un aspecte molt important. I altres que creiem i tenim la percepció que poden millorar en el futur, o es poden ser demandants, és la tendència que apareix amb la tecnologia i el que és l'alimentació. Aquí també hi ha perfils en un futur quan parlem de proteïnes vegetals, quan estem parlant de productes artificials. Dins de l'alimentació biològica, jo crec que el perfil més important té a veure amb un costat traçabilitat de producte, certificació de producte i després el que nosaltres diem a l'àmbit primari, és a dir, com podem ajudar dins de l'àmbit de la proximitat, aquella gent que treballa a les granges o que treballa en una explotació agrícola perquè tinguin una millor formació i que tinguin més eficiència en les seves explotacions agrícoles. I és la necessitat de generar formació dins els àmbits del sector agrícola, del sector primari pròpiament. No hi ha molta gent que en aquests moments tingui aquestes activitats com una opció de futur. I aquestes opcions de futur, aquesta possibilitat de trobar feina en l'àmbit primari també és important. L'alimentació serà un vector important de discussió durant els propers anys. És un sector tradicional, però amb una energia extraordinària en aquests moments.